Estem a punt d'arribar a les 10:30 de la nit, continuem en directe així a la Marsa Laun. Anem a continuar parlant de música, en aquest cas d'un musical que està preparant-se i que arriba per a convertir-se en una de les revelacions de l'any en el panorama dels musicals. És una estrena prevista per al mes d'octubre, però que ja està molt avançada, perquè evidentment es tracta d'una aposta professional molt interessant i que a més d'un tema que segur va agradar. Aladdin, un musical genial. I així tenim els protagonistes i també el director i promotor d'esta història, Naïm Tomàs. Aladdin, bona nit. Bona nit. Erika Bleda, Jasmine, bona nit. Tenim també el geni, a Carles Montoliu, bona nit. Bona nit. I el promotor i director d'esta història, José Tomàs, bona nit. Bona nit. José Tomàs, de la productora Trencadís. José, m'agradaria que començares tu un poc explicant-nos la idea i després anem a veure un poc millor. La idea és el que acabes de dir. Anem a fer un musical, és infantil familiar, fet en València, per gent de València. Aleshores tenim a Erika i a Naïm, però tota la resta de l'equip, ne som 8, i l'equip creatiu és de València, i és un musical familiar, divertit, en tot el que Aladdin du, de lluites d'espases, de màgia, l'alfombra que vola, l'elefant, tota aquesta màgia que du este conte de les mil i una nits, i res, dur un musical infantil de València cap a Espanya, vaja, eixir fora i dur-lo a tots els xiquets. Aladdin és un conte de les mil i una noches que Walt Disney el va llançar a la fama, per si no se coneixia prou a través del conte. En què se diferencia l'Aladdin del musical als Aladdins que fins ara hem rebut llegint el conte o en la pel·li de Walt Disney? Jo crec que en aquest aspecte el personatge sí que és un personatge ja marcat, no? I és un personatge que com té uns orígens i un context, és un personatge que està molt clar, no? Ve d'origen humil i és una persona que té aspiracions i vol fer coses a la vida, no? Llavors el personatge és el mateix, les coses que li passen són molt semblants però no són totes, no? És més tirant el que és el conte de les mil i una nits, a l'original, recuperar una mica el que és l'essència d'Aladdin. Disney va fer una mica la seva versió d'allò, no? Però és recuperar una mica l'essència del que va ser a la literatura, el conte Aladdin. A Naïm Tomàs segur que molta gent el coneix per la seva exitosa participació en aquella primera edició d'Operació Triunfo. Després has fet moltíssimes coses més que han hagut... I algunes ben fetes. Moltes, perquè si no no continuarien ni 5 de projectes. I qui anava a dir-te que t'acabaries convertint en Aladdin? Sí, a part és un referent perquè quan jo tinc 32 i quan va sortir la pel·lícula jo en tenia 12. Llavors és l'edat aquella amb la qual... Ja aniries a veure al cinema? Sí, l'he vist 50.000 cops, l'he vist per preparar el paper, l'he vist molts cops, moltíssims cops. Llavors, lo maco és que et converteixes en un referent, en algo que ha sigut important inconscientment per tu, saps? És com dir... d'alguna manera represento una icona d'una generació, que és per exemple la meva, no? Ara parlem amb Jasmine, amb el geni, també amb el director, però m'agradaria que la gent ja començara a entrar un poc en escena i vegera el que ens han deixat veure des de la productora Trencadís del que s'està preparant per a este musical. Anem a escoltar algunes de les cançons i continuem parlant amb ells. Es nuestro pequeño reino. Todo un mundo de alegría, cantos, gritos y ajetreo. El bazar es nuestro, la vida del pueblo está aquí. Busca en el bazar, aquí se compran y se venden. Volemos juntos tú y yo por la inmensidad de este cielo que es nuestra libertad. Las estrellas serán nuestras luces. ¡Ay, ya estoy aquí! Rescatado, desembotellado, del hechizo liberado, el gran momento ha llegado. Con ese buen rollo que da la libertad, el genio vuelve a actuar. El genio vuelve a actuar.
és només un aperitiu del que podrem veure en este musical i els nostres convidats ho estaven passant bomba, perquè deu ser divertit, ¿no?, preparar una aventura tan arriscada com és un musical. La verdad que sí. Un musical como compete tantas disciplinas diferentes entre la coreografía, el canto y la interpretación y llevar, bueno, y además este espectáculo, que esta obra que lleva magia, tiene acrobacia, entonces visualmente también todo el rato estás en alerta y tienes que aprender, pues eso, disciplinas diferentes. Y entre los papeles que a Erika le ha tocado representar en esta vida, creo que has hecho ya algunas cosas relacionadas también con Disney. ¿Quién iba a decirte que te acabarías convirtiendo en Jasmine? Pues sí, ya Disney para mí es como estar por casa. Sí. Pero Jasmine, la verdad es que de las princesas Disney, mi favorita. Sí. Y de momento muy bien integrada con tu Aladdin. Con Aladdin, con el genio y con el elenco que no están aquí, pero que todos son magníficos y es un placer trabajar con ellos, tanto con los compañeros como con el equipo de dirección, el equipo técnico, son todos una familia. Sí. Carles, el Geni. El Geni. El Geni. Ahí estem, ahí estem. De moment, i ese Geni que podem esperar d'ell en el musical? Pues cada un 3 desitjos, no més 3 desitjos. No puc donar més de 3 perquè són els que puc concedir i espero que cadascú tinga la seva làmpara meravellosa allà esperant per afrotar-la i que apareguen en cada un dels espectadors els 3 desitjos que tindria. Hi ha màgia, avui mateix hem estat ja mirant els elements, màgia, trucs, com integrar-los dins del ball, de les coreografies. Bueno, locura, sorpresa. Esperem integrar totes les disciplines, com deia Erika. Com suposo que li passa a la resta dels protagonistes, tots teniu darrere una gran trajectòria. És un repte arriscat, però també apassionant, no? Apassionant, apassionant. Si no es fa en passió, hi ha molts moments en els que dius, espera, a veure, on va esta cama, on va el braç, i realment has de ficar molta passió per a tirar endavant i superar el que és un repte, perquè hi ha disciplines que un no controla o no domina tant com a lo millor la interpretació o una altra gent el cant, i el que volem és integrar totes ixes i que no hi hagi ningú que digués oi, que fluix està això, sinó crear, empastar tot de manera que hi hagi un treball potent i està aconseguint-se, o sigui que és... Per el que m'he pogut informar, el que més m'agrada sobretot és l'ambició amb la que afronteu el projecte. He llegit una entrevista de Naïm i diu, vaig a per el Premi Max. Clar que sí, sempre. A mi no em fa cap vergonya, por supuesto, claro. És que si no ho fas amb tens l'avantatge, que tens el Geni. Sí, bueno. Està entre els desitjos. El problema, el bo que tenim és que no només hi ha un geni, sinó darrere de lo que és l'equip tècnic hi ha més genis que no es veuen i que fan el seu treball molt bé, perquè no és una qüestió meva, és una qüestió d'ajuda de l'Erika, és una qüestió de l'elenco, és una qüestió de tothom, que tothom té la seva peça del puzzle. Jo sempre que començo un projecte ho començo amb la màxima ambició. Que no hi arribes? Doncs no hi arribes. Si no ho intentes, segur però que no... Però si no ho intentes, si no proves i si no dius vaig allà, ja veurem si ho faré. No, segurament no ho faré, però ho intentaré. Per què no? Bueno, però ho intentaré i jo soc feliç intentant-ho. José Tomàs, de fet, ja té experiència en arribar com a finalista amb Pinocho en la categoria d'espectacle infantil, no? I ara, pues, per totes també, no? Sí, a veure, jo crec que en això li dono raó a Naïm, que quan s'afronta un projecte com este, i té raó Carles, que és molt complicat perquè té màgia, acrobàcies, hi ha que cantar, hi ha que ballar, és molt complicat, és molt complet, és molt visual, hi ha una alfombra que vola, un elefant, uns ventalls de colors, però hi ha que anar per totes, jo crec que ja que anem, Aladdin el tenim tot tant en el cap, que clar, no pots fugir de moltes coses que hem anat per totes, a fer el que tenim així, que se veig ahí, no? I que el nano quan entra al teatre s'olvide i entre dins de la història i disfrute com nosaltres, vaja. Nosaltres disfrutem molt assajant, ballant i fent espases, màgia, trucs, acrobàcies, i que el xiquet també, i anem a per totes, vaja, jo estic en Naïm que... El xiquet, i jo diria que els adults també. I els adults també. Perquè moltes voltes és per adults, per a nanos, però jo crec que els adults van a gaudir tant com els nanos, i crec que és fonamental
que els xiquets vegin els seus pares també gaudir, i igual que els que... Perquè si no, veuen moltes voltes... Un espectacle familiar. Sí, diuen espera els xiquets, i els xiquets se ho passen bé, però el pare està com esperant a veure si acaba allà. I així, de vegades estem dient, és per a tota la gent, no? De fet, hi ha trames que són amb pes. La trama de l'ambició d'en Jafar, d'obtenir el poder no importa què, ni sense cap manera, ni la manera com arribi, és una trama més aviat adulta, no és una trama només infantil, no? Que hi ha dues trames, que hi ha diverses minitrames, i el to és infantil, és familiar, és perquè la gent s'ho passi bé, però els adults també, perquè les cançons, com hem parlat abans, són cançons potents, són cançons que estan molt ben fetes, i la veritat és que és un gust fer-ho. Un total de 8 actors, crec que sou, repartint-se els diferents papers. Ens desdoblem perquè, clar, Aladín té, sense voler, un voltant de gent, el bazar, el palacio, la corte del príncipe Ali, i clar, són 8, però es desdoblem en 7 personatges cadascú. Estos són els més descansats perquè són els que fan un personatge, però es devés fent de tota la resta de personatges, no? I sí, i crec que Aladín és el que diem, és un musical que demana això, demana una posta en escena gran. No pots fer un Aladín xicotet. En un espectacle d'aquest tipus, i sobretot tractant-se d'un conte clàssic, és molt important la recreació que se vaig a propiciar a banda de l'actuació dels actors, de la música, de la qualitat, diguem, de l'espectacle en si, i l'escenografia, i en això també l'aposta és arriscada. En aquest cas jo crec que nosaltres hem apostat des de Trencadís per no fer el que comentem, un infantil només per al xiquet, que també, perquè a mi quan dirigís no m'agrada perdre que el xiquet està sentat i que és un infantil, però hi ha un adult, i sempre que un xiquet, quan se li diu bé, se li conta bé, en veritat i de veres, el xiquet disfruta i el pare se converteix en un xiquet. I tinguem així gent, l'escenògrafo, el del vestuari, el de la lluita d'espases, el mago, des de la música, hem intentat cuidar-ho tot perquè la posta en escena sigui això, un gran musical, vaja. Jo, com a pare, he descobert pel·lícules meravelloses que no haurà vist de cap manera si no arriba a ser per acompanyar a la meva filla. Teniu ja l'estrena prevista per al dia 4 en Viena, no? D'octubre. 4 d'octubre, efectivament, després actueu a Gandia, però ja he vist que ja hi ha un programa complet. Per sort, estrenem en Villena i tenim tots els caps de setmana fins a Nadal plens, que ja en aquests moments és molt, toque madera de que és moltíssim, la veritat, és molt. Però també hem fet una aposta gran, crec que Aladín és un nom, és un conte que tot el món apeteix a veure, i per això crec que la proposta és gran. Crec que en aquests moments han dit, bueno, ja que ho fem, ho fem. I han fet una proposta gran perquè la gent tinga ganes d'anar a veure aquesta proposta i de veure com se canta, com se balla, en vestuari, i per a mi el més important és que és gent de València. Fins en Naemi i Erika, tota la gent de Llums, que és Juanjo, que té 2 mags, Luis Crespo, Pachi, tots són d'ací, de València, i que és un bon nivell per a dur-lo gent de València cap a Espanya. I sí, tinguem l'estrena, Xàtiva, i després ja tots els caps de setmana actuacions. I estàvem parlant de que l'estrena és en octubre, arribeu bé? Vull dir, com van els assajos, els preparatius, perquè és que se junten a partir d'octubre tots els caps de setmana, molt de treball, però ara encara més, no? Sí, la veritat és que anem prou bé, anem prou bé. A part, avui hem estat juntant cosetes i ja es veu el color, ja es comencen a veure com tot el viatge en si, ¿no? de lo que sería Es muy fácil trabajar cuando desde dirección, que es la creación también, lo tienen todo ya muy estructurado y saben bien lo que quieren y no andan perdiendo el tiempo. Entonces cada ensayo tiene un objetivo, un fin, y así todo va sobre su marcha. Des de quan esteu en esta... Pues hem començat a partir del 8 de juliol, farem este mes, estem a l'Escola OFF, així en València, estem com en casa. La veritat és que des d'ací agraïm a l'Escola OFF la part de producció que ha fet per estar deixant-nos la sala, el local, perquè la veritat és que tindre una sala en Espilx, el parquet, voleu això, és que estàs com en casa, vaja, com una família.
farem juliol tots els dies, parem en agost, com els xiquets en l'escola, anem de vacances tots. Si et dic que si torno amb una panxa així, m'ho perdones, no? Vull dir, l'agost... Antes faltaba jugar. La platja, la cerveseta... Bueno, em sembla que abans eres una mica més àgil i tal. En dos espectacles al puesto. Sí. Claro, i després en setembre ja és recta final hasta l'octubre, que és Villena. Pues amics de Trencadís i amics de l'espectacle Aladín, només desitjar-vos molta sort. No la necessiteu perquè amb la il·lusió i l'experiència que trasereu segur que serà un èxit. Sempre va bé, per això. Sí, guardeu-la per si de cas. Estarem molt atents a veure com va ser Aladín, un musical genial. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres, així en la Mar Sala, anem a fer una mínima pausa per a la publicitat. Seguim amb més protagonistes que passaran per així per el nostre plató.